Veiem imatges del dia d'avui cap a Santa Eulària des Riu, un dia amb bastanta presència de núvols. Eren, sobretot, núvols baixos, no tenim constància que ens hagin arribat a deixar precipitació, però aquests núvols es combinaven amb aquesta presència bastant evident de pols en suspensió i tot plegat ens ha d'acompanyar també durant el dia de demà, com a mínim durant la primera meitat del dia. Sí que és vera que apareix que a partir de demà cap vespre veurem més el sol. Molt més, però un dia bastant gris el que hem tingut avui. Hem vist alguna ullada de sol, però en general el dia ha estat bastant tapat. Això no ha permès, no ha evitat, però, que les temperatures fossin altes. De fet, hem arribat a superar els 30 graus. Això ha passat tant a Mallorca com també a Formentera i mantindrem encara aquest ambient càlid demà durant el dia, però també aquesta propera nit, amb unes mínimes que tornaran a ser bastant altes, segurament bastant impròpies de finals del mes de setembre. De moment, repassam algunes de les fotografies d'avui, breument, d'aquest aquesta situació marítima, sobretot, que anava encara bastant moguda per mor d'aquest vent de component est, encara bufava amb certa intensitat i encara mantenia aquestes àrees de maror, forta maror, principalment cap al llevant de les illes. Ho veiem molt bé, per exemple, des de Costa d'Espins, en combinació amb aquest cel bastant lleig, bastant tapadet que teníem durant el dia d'avui. Mirau, des de l'escaló d'Esborgit, també cap al mitjorn llevant de Mallorca, aquesta situació bastant moguda. Però, com us comentava, tot això progressivament ha d'anar millorant. I acabem amb aquesta darrera imatge, on podem intuir bastant bé aquesta pols en suspensió que teníem. Una pols que continuarà també amb nosaltres, com a mínim fins diumenge. Diumenge ja començarem a veure un cel bastant més aclarat. Veiem les imatges de la Meteosat, veiem aquestes ennigulades que teníem, aquests núvols baixos, sobretot al voltant de les nostres illes. No teníem grans ennigulades que deixessin precipitacions, però teníem aquest cel que arribava a estar tapat. Núvols més actius cap a la península Ibèrica, però nosaltres, de moment, no esperam episodis de precipitacions. De fet, esperam una tendència clara cap a l'estabilització del temps cap a aquest estiuet de Sant Miquel, que segurament tindrem la setmana que ve. De fet, a l'isobàric veiem aquesta massa d'aire càlid que esperam per aquestes properes hores. Aquesta llengua d'aire càlid que ens ha d'influenciar, també ha d'impulsar encara aquestes partícules d'arena des del nord del continent africà. I això ha de canviar una mica en vista a diumenge, ja que ha de retrocedir una miqueta aquesta llengua d'aire càlid. Tindrem una normalització de les temperatures i també un ambient més net pel que fa a la pols en suspensió i també pel que fa als núvols, perquè pensam que diumenge veurem un cel més clarament destapat. I avui veiem com ha d'evolucionar aquesta temperatura a uns 1.500 metres. Veiem allò que esperam per aquestes properes jornades. I com veus, la temperatura està bastant alta avui i també demà, clarament per damunt de la mitjana una vegada més. I allò que passarà a partir de diumenge, arrel d'aquest retrocés de la massa d'aire càlid, és que aquests valors de temperatura se normalitzaran. Però ja vos dic que no quedaran per davall de la mitjana. Començaríem la setmana que ve amb una temperatura encara una mica per damunt de l'habitual, però ja sense grans colorades, una temperatura una miqueta més pròpia. I si veiem allò que ens espera per aquestes properes hores, pel que fa a les temperatures, veiem una propera nit en què dominen els colors càlids. Això vol dir que tornarem a tenir una nit tropical a la gran majoria d'observatoris de les illes. Per aventura se n'escapa qualcun cap a l'interior de Mallorca, però en general temperatures per damunt dels 20 graus. I després, de dia, esperant valors que al voltant dels 30, preferentment cap a l'interior de Mallorca, però en general, totes les illes tindran valors que s'aproparan als 30 amb una sensació també de tèrmica bastant elevada amb aquesta basca que repetirem una jornada més. Per tant, la previsió per demà indica aquesta presència de cel bastant ennigulat. En el cas de Menorca, notarem un cel més tapat al dematí, en qual que clariana més a partir del cap vespre. No descartam de manera molt testimonial quatre gotetes acompanyades de fang. Temperatures sense gaires variacions, amb un vent que bufaria bastant fluix, amb una situació marítima, encara amb algunes àrees de maror. En el cas de Mallorca, també hi trobarem aquest cel més tapat, més perescut en el dia d'avui, durant el dematí, i amb més clarianes a partir del cap vespre, però, com us he comentat, en aquestes hores del dematí se podia escapar qualque gota acompanyada de fang i després, més ràpidament cap al ponent, s'aniran obrint aquestes clarianes, amb unes temperatures també sense grans canvis, màximes al voltant dels 30-31, amb un vent que bufarà bastant fluix variable. I pel que fa a Eivissa i a Formentera, també hi esperam presència de núvols, però aquí notarem més ràpidament aquesta progressió de les estones de sol a mesura que vagi avançant la jornada. Cap vespre tindrem ja un cel bastant destapat, però sempre amb aquesta miqueta de pols en suspensió que em deixarà el cel blanquinós.
També bufarà el vent fluix, però encara costarà que la mà acabi de millorar del tot per aquesta inèrcia dels dies passats. Vent, en aquest cas, del sud-oest. La previsió per diumenge, esperant bastanta estona de sol, però també es verà que durant la matinada, just a primeres hores del dematí, pareix que ens voldria passar qualque nucli de precipitació que ens deixés qualque brusa acompanyada de fang. Però ràpidament, a mesura que aquest vent del nord-oest, aquest vent de mestral, es vagi imposant, tindrem un cel ja molt més destapat. En general, diumenge, allò que notarem serà més estones de sol, amb una pols que també se retira. Per tant, un ambient més net en conjunt. Tot això, però, vendrà acompanyat d'una davallada de les temperatures. No serà una gran davallada, però sí que ja els valors màxims quedarien per davall dels 30 graus. I això sí, una situació marítima ja molt més tranquil·la, perquè aquest vent de mestral bufaria en general bastant fluix i això permetria tenir un diumenge en conjunt demà bastant tranquil·la en moltes àrees de marejol. I pel que fa a l'abans de previsió, començaríem la setmana que ve amb molta tranquil·litat. Es veurà que tindrem el pas de Nígols prims, no tindrem un cel totalment destapat, però vaja, veurem bastant el sol amb el permís d'aquests Nígols mitjans i alts. Dilluns, per ventura, podria davallar una miqueta més la temperatura fins en aquests valors normals pel final de setembre. I ja ho veus, una situació de bonança, però és que de moment no veiem a l'horitzó cap a altre episodi de precipitacions i anem cap a dies progressivament una miqueta més destapats. I avui volem acabar amb unes imatges que ens estan arribant en directe, unes imatges precisament que fan referència en aquest volcà que tenim en erupció ara mateix cap a La Palma, unes imatges nocturnes que ens permeten observar molt bé, molta nitidesa, allò que està passant ara mateix cap a La Palma. Pareix que serà una nit una miqueta complicada en un moment d'erupció bastant important. Res, nosaltres amb aquestes imatges mos acomiadem avui. Vos desitjam que passeu un molt bon cap de setmana. La denominació d'origen Mahón Menor.